Vaig pressentir que et trobaria aquí. Porto molt de temps esperant aquest moment. Me n'alegro d'haver-te donat quelcom per esperar. No hi ha necessitat de ser adversaris. L'emperador serà clement amb tu si em dius on trobar els Jedi que resten. No queden Jedi. Tu i els teus inquisidors us n'heu ocupat. Potser aquest nen em confessi allò que tu calles. Començava a creure que sabia qui hi ha sota aquesta màscara. Però és impossible. El meu mestre mai seria tan vil com tu. Anakin Skywalker era feble. Jo vaig destruir-lo. Llavors la seva mort venjaré. La venjança no és el camí, Jedi. Jo no sóc un Jedi.